dir bona nit. Benvinguts a una nova edició, la sèptima, en aquest cas, d'aquest programa. Avui, idealment, tenim un programa molt apretat i esperem que sigui de l'interès de tots vosaltres. Em permetrem aquests primers 5 minutets, abans d'entrar a l'actualitat nova era, fer uns comentaris molt agradables sobre el que ha sigut el programa, de la resposta de la gent, i també, com no, també cal correspondre amb aquesta, la vostra resposta. I això ho farem a través d'unes entrades que posarem a la vostra disposició, només en tenim 8. A partir de mitja hora aproximadament podeu trucar per telèfon i les persones que truquin doncs, els hi apuntarem i els hi reservarem aquestes entrades, perdó, que és per poder anar a veure l'Expo Salut. L'Expo Salut serà del dia 9 al dia 12 de novembre amb el Palau de Congressos de Barcelona i és un congrés on hi ha la millor matèria i també l'últim amb el que és la qüestió d'alimentació natural, l'herboristeria, les tècniques relaxants, la música per meditació i tota classe d'altres teràpies alternatives. L'obsequi d'aquestes 8 entrades han sigut gentilesa de Psicosystems, que en parlarem en posteriors programes, i d'Astrals Producció, productora dels casets de relaxació del nostre company Guillermo Castenave. Les posem doncs a la vostra disposició quan obrirem les nostres línies telefòniques perquè participeu directament amb el programa d'avui. Una altra qüestió que cal comentar són que també deixem aquí, per tots aquells que els interessi, una sèrie de fulletins amb una informació molt interessant sobre el que serà el concert per la Terra, un tema que tractarem amb el nostre proper programa compartit amb una medicina alternativa que us comunicarem a les postremeries d'aquest programa. Deixarem aquests fulls per si us interessen i només teniu que dirigir-se aquí al GER, a Sant Pere de Ribes, i podreu accedir a tot ells. Més coses per comentar. Hem rebut realment moltes cartes, estem molt contents de la vostra resposta i només es queda que agrair tot el beneplàcit que ha tingut, la bona acceptació que ha tingut amb aquest programa. Agraïm doncs a les mostres de suport i les felicitacions i nosaltres intentem des d'aquí, tal com vam dir des del primer dia, fer un programa tractant aquestes temàtiques, sobretot en serietat, però d'una manera que sigui en família, perquè compartigueu les vostres coses i així nosaltres també podem d'aquí oferir potser alguna cosa, alguna informació molt més fidedigna i molt més leal a el que realment són aquestes temàtiques. Hem rebut també alguna que altra crítica, tot es té que dir. No obstant, demanem a les persones que es critiquen que tinguin una mica en compte la dificultat que tenim d'una manera altruista de la qual realitzem aquest programa de poder obtenir material de vídeo per poder-nos oferir aquestes imatges i també que aquest treball que realitzem aquí a Terres, com la majoria dels nostres companys, és totalment amb les nostres hores lliures del temps que podem gaudir per poder realitzar aquestes qüestions. També ha vingut persones que ens han disculpat en segons l'idioma que estaven escrivint. Això no té cap mena d'importància. Aquest és un programa que considerem que no té fronteres ni d'ideologia, ni de política, ni d'idioma. Per tant, expressi'ns amb l'idioma que s'expressi millor i benvingut serà. No? Cal dir també, ressenyar uns comentaris especials respecte a la correspondència que vam tindre amb el passat programa. Molts de vosaltres que van escriure van suggerir que aquest programa començava una mica tard. Això diem que no és realment qüestió nostra, sinó de la part directiva de Terres Ribes. Això serà doncs, qüestió de parlar-ho amb la qüestió organitzadora, el que demana Terres Ribes, i suposem que amb una postura en reestructuració doncs, ja seria. Però això suposadament no depèn de nosaltres, no obstant agraïm la vostra proposta. Va haver una pregunta que va realitzar un dels nostres escrivents a la nostra companya Sara. Va dir, una persona pot conèixer les seves vides a través de l'astrologia? Sara, molt amablement, ha contestat i la pregunta d'aquesta manera. Diu, sí, hi ha diferents metodologies dependents de l'astrologia kàrmica a través de càlculs realitzats per un professional. L'astrologia hindú considera que la carta astral, és dir, sota el cel en què neixes en aquesta vida, es mostra el moment de la desencarnació o mort física a l'anterior vida. El naixement és una espècie de part còsmic i un nou apunt kàrmic que es coneixerà a través de l'encarnació i a través d'un destí. Continuem amb les vostres sol·licituds. També ens han demanat programes ecològics. Cal que diem que l'ecologia és un dels cavalls forts d'aquest programa. Molt sovintment intercalarem programes i temàtiques sobre l'ecologia, així com sobre la medicina alternativa.
Una noia també ens escrivia des de Vilanova i preguntava si un servidor havia estat portant el programa El retorn del Fènix a la ja desapareguda en Ràdio Sitges. Cal que li contesti a través de les càmeres de Berribes, doncs que sí, que farà qüestió de 2 anys estàvem realitzant amb aquest programa. I la més conflictiva de tot, una carta, una noia que firma el llibre de Vilanova i Geltrú, que diu que té problemes interiors relacionats amb una agrupació espiritista. Bé, ni molt menys entrarem en detalls, no som qui nosaltres, per poder aconsellar a les persones que sofreixen algun o altre problema. Llavors, també ens agradaria que comprenguéssiu que realment nosaltres tenim que estar des d'un punt de vista totalment objectiu realitzant aquest programa i no ens podem mai decantar ni a un favor ni a l'altre. La feina periodística té que ser totalment objectiva i no encaminar-nos ni aconsellar cap cosa que sigui tan delicada com això que ens comenta aquesta noia lliure des de Vilanova. Aunque coneixem aquestes temàtiques, no som, tal com he dit, ni especialistes ni entesos. No obstant, el que sí que farem serà donar-te unes adreces que es puguis dirigir-te a persones totalment especialitzades que sí que verdaderament et aconsellaran sobre aquesta temàtica. Si voleu prendre nota, o si en particular vols prendre nota, l'ACP, que és l'Associació Catalana d'Estudis Pràctics de l'Espiritisme, té el telèfon 254-08-66. Repeteixo, 254-08-66. També es podeu adreçar a Salvador Carmona, que té el telèfon 775-07-17. Repeteixo, 775-07-17. No obstant, per la nostra banda, prenem el compromís d'en un futur programa tractar aquest delicat tema que és l'espiritisme. Quedem, doncs, restem oberts a comentaris, a crítiques, suggerències, peticions d'adreces i de telèfons. Contestarem a totes les preguntes que siguin tècniques i cal la pena dir, una altra vegada, remarcar-nos a l'agraïment de totes les col·laboracions i de totes les vostres respostes que heu tingut. Sense més preàmbuls, demano disculpeu per aquesta àmplia introducció, entrem ja detalladament amb el programa d'avui, amb la primera part del programa que és dedicada a la nova era. Este mes, amigos, queríamos comentarles algo referente a un tema de máxima actualidad y que se refiere al tema de las centrales nucleares, obviamente vinculado al accidente que recientemente ha tenido lugar en la central de Vandellós. Nosotros pensamos que más que entrar en una dinámica de discusión, como ha ocurrido en varios medios de comunicación, concerniente a si centrales nucleares sí, centrales nucleares no, primeramente se deberían tener en cuenta dos factores. Uno, que es el de la seguridad y el de la real necesidad de utilizar este tipo de energías. Y el segundo tema es con respecto al personal cualificado para hacerse responsable, para llevar a cabo dicha tarea. Es muy importante porque una central nuclear no es llevar un simple trabajo de oficina o un trabajo en un negocio. Se está trabajando en un sitio donde al menor accidente que se produzca, las consecuencias pueden ser inevitables y de máxima importancia y peligro para un radio de acción importantísimo también, que abarque cientos, tal vez miles de kilómetros, y que incluso también pueda afectar a miles o tal vez también millones de personas. Nosotros, como todas las personas que estamos abocadas a, digamos, los trabajos de tipo acuarianos, abogamos por una energía alternativa, por la energía solar, y más aún viviendo en un país donde el sol es más que nunca el astro rey durante gran parte de los meses del año. Por lo tanto, pedimos a todas las personas competentes, responsables y a todos cuantos nos están viendo que luchen por imponer en sus vidas, que luchen por imponer en sus trabajos, en sus viviendas, la energía alternativa más preciada que tenemos, la que nos da vida, que es la energía solar. De esta manera aprenderemos a utilizar...